quint any, presentem conjuntament amb l'Associació Cultural Samarita el concurs de tapes festeres d'Alcoi. Com bé sabeu, l'Associació Cultural Samarita també té a bé portar a terme aquesta activitat en tres dies en aquesta ocasió, el 30 d'abril, el 30 de març, el 6 d'abril i el 13 d'abril. I ara ens parlarà un poc, David, entorn al que han estat treballant i amb el que han decidit amb els hostelers de cada una de les files, perquè la veritat és que és una tasca prou complicada coordinar aquesta activitat conjuntament amb les activitats que pròpiament totes les filaes i tots els hostelers tenen en les pròpies filaes. Si voleu, sense més, vos deixo amb David Ponsoda per a que ens parli de com han portat a terme aquesta nova activitat i una vegada més donar-los l'enhorabona, perquè la veritat és que veure els carrers de gom a gom, la gent anant de fila a fila per a gaudir d'aquesta activitat és una cosa molt bona i que a més nutreix pues, aquesta activitat festera que en torna al mes d'abril pues, tenim en la nostra ciutat. Veure el carrer Casablanca com si fos el carrer Sant Nicolau el dia de l'entrada i a més dona l'oportunitat a molta gent a que entre dins de les filaes, que normalment la gent no té l'oportunitat d'entrar i conèixer-les, i aquesta activitat pues, es permet entrar i veure-les. Pues bé, conforme ha dit Raül, enguany ho tornem a partir en tres dies, encara que sols són 15 les filaes que poden participar, i recalquem lo de poden perquè ha hagut filar que ja tenia compromesa, ensaios, perquè s'han juntat amb un poc lo de les assemblees de rams i activitats pròpies, hi ha hagut alguna filar que ja tenia els tres fins de setmana plens i no ha pogut, altra que no li quadrava ninguna de les fetxes pel recorregut. I pues, bueno, la veritat és que estem contents, són 15, en guany crec que menys el dia 6, que seran 6 filaes, les altres 5 i 4, pues, ho podrem prendre més en tranquil·litat, no tindrem que anar a la carrera de filar en filar. I pues, bueno, la veritat és que estem segurs de que els conserges ens tornaran a sorprendre en les tapes que ens presenten. I com els altres anys, i bueno, com novetat que va ser l'any passat, enguany també hi ha tres premis. ¿Vale? Uno serà especial del jurat, que serà el jurat el que decidirà quina és la millor tapa. Un altre és la popular, ¿vale? Com sempre hi haurà uns cartoners perquè la gent puga presentar la seva votació. Com sempre tens que cobrir més un o més de la meitat de les tapes, ¿vale? No serveix anar a una i votar eixa, ja que fent pues, la meitat. I el tercer premi es dona a la tradició, ¿vale? La tapa tradicional que més agrada pues, també s'emportarà un premi. El preu, com els últims anys, serà 2 euros canya tapa, ¿vale? I el que vull en plisplà i en gotet sempre xicotet, no go de tubo, encara que alguna fila posa go de tubo, pues, bueno, el que vull en plisplà seran 2,50 euros. L'horari, pues, bueno, l'horari de pues, un poc a partir de les 12 del migdia, més o menys, fins a les 3. Ens diuen conserges que vagin a les 5 de la vespre a demanar la tapa i pues, bueno, pues, a aquestes hores ja és un poc complicat. Hi ha gent que es queda en una fila i se li fa un poquet tard i quan aplega. Però bueno, és una activitat que creem que, conforme he dit, és molt festera per aquests dies. És una cosa que el primer any va ser un poquet així d'anar per casa, però cada volta té més acceptació i ve més gent, inclús de fora, a que es participa en les tapes.